Hola, com va? Soc Javier, benvinguts al canal d'Escacs en català. Avui us porto una partida històrica entre dos grandíssims jugadors. En blanques tenim Akiva Rubinstein, va ser un gran jugador polonès, les seves partides i esquemes s'estudien fins i tot avui en dia. De fet, moltes obertures tenen la variant Rubinstein en el seu honor. I amb negres tenim Alexander Alekhine, grandíssim jugador d'escacs rus, campió del món de l'any 1927 fins al 1946, any de la seva mort, a excepció del 1935 que li va fotre el títol Max Euwe. És un jugador molt agressiu i combinatiu, és un dels meus preferits, gaudeixo molt amb el seu joc i tindrà un protagonisme destacat en aquest canal. Aquesta partida es va jugar a Sant Petersburg, Rússia, l'any 1914. Akiva Rubinstein va sortir de peó de reina, D4, Alexander Alekhine va contestar E6, tercera defensa més popular dels negres amb l'obertura peó de reina, que és la defensa Horvitz. Un cop plantejada la defensa Horvitz, la resposta més popular dels blanques és E4, transposició a la defensa francesa. La segona resposta més popular és C4 i la tercera resposta més popular és cavall F3. Akiva Rubinstein va contestar C4, cavall F6, cavall C3 i aquí Alexander Alekhine va contestar alfil B4, un moviment inèdit en aquella època, ja que en aquella època, l'any 1914, els moviments més populars eren o bé D5, que és una transposició al gambit de reina refusat, o bé alfil E7 preparant per l'arroc. Però no, Alexander Alekhine va contestar alfil B4, clavant el cavall de C3. La majoria d'experts de l'època van considerar que alfil B4 era un moviment erroni, però Aaron Nimzowitsch li va agradar molt aquest moviment, tant li va agradar que el va estudiar i popularitzar i d'aquí ve el nom de defensa nimzo-índia. Repassem el vídeo introducció de defensa nimzo-índia d'aquest canal. La resposta més popular de les blanques davant la nimzo-índia és E3, línia normal, la segona és reina C2, variant clàssica, la tercera és cavall F3, variant dels tres cavalls, la quarta és F3, variant moc, etc. Akiva Rubinstein va contestar intuïtivament E3, el que més endavant es diria línia normal, tot i que popularment es diu la variant Rubinstein en honor a aquesta partida. Continuem repassant la teoria. Un cop les blanques han plantejat la línia normal de la nimzo-índia, el moviment més popular dels negres és l'enroc, i si les blanques fan cavall de G a E2 es diu la variant Reshevsky. El segon moviment més popular és C5, variant Huebner, i si les blanques fan cavall de G a E2 es diu la variant Rubinstein. La tercera variant més popular davant línia normal és B6, variant Sant Petersburg, i si fan cavall de G a E2 es diu variant Fischer. La quarta resposta més popular de les negres davant la línia normal és D5, i si les blanques fan cavall F3 i enroc per part de les negres es diu variant Ragozin. I finalment, la cinquena resposta més popular de les negres davant la línia normal de les blanques és cavall C6, variant Taimanov. Alexander Alekhine va optar per B6, variant Sant Petersburg, que rep aquest nom en honor a aquesta partida, precisament. Continuem repassant la teoria de la variant Sant Petersburg. La resposta més popular de les blanques davant la Sant Petersburg és cavall de G a E2, la variant Fischer, la segona és alfil D3 i la tercera és cavall F3. Akiva Rubinstein va optar per alfil D3, alfil B7 dominant la gran diagonal blanca i amenaçant la casella G2, i Akiva Rubinstein va optar per F3. Val a dir que avui en dia el moviment més popular és cavall F3. I després també hi ha una línia molt interessant que seria cavall de G a E2, convidant a les negres que es cruspeixin el peó de G2. I si se'l cruspeixen, doncs tenim la columna G oberta, la qual cosa és molt interessant pels interessos de les blanques. Tornem a la partida, però. Akiva Rubinstein va decidir moure F3, C5, A3 preguntant-li l'alfil que vol fer, alfil per C3, B per C3, D5 ocupant el centre, cavall de G a E2 preparant per l'enroc, les negres es van enrocar i les blanques també. Alexander Alekhine va connectar els seus cavalls movent cavall de B a D7, cavall G3, reina C7 ocupant la columna C i connectant les torres, C per D5 trencant el centre, E per D5, E4 i Alexander Alekhine va obrir la columna C, C per D4, C per D4 i reina C3 atacant a la torre de A1. Akiva Rubinstein va moure alfil E3 connectant la reina amb la torre, D per E4, F per E4 i ara ve una jugada combinativa molt bona d'Alexander Alekhine movent alfil A6 atacant a l'alfil de D3. Si l'alfil de D3 es cruspeix a l'alfil de A6, perfecte, perquè és el que volia Alexander Alekhine. De fet, és el que va passar. Alfil per A6 i ara la reina ja es pot cruspir a l'alfil
de E3. Reina per E3 escac, rei H1, cavall per E4. Jugada combinativa brillant d'Alexander Alekhine que li ha permès guanyar un peó de més i a més tindre un atac molt important a l'erroc contrari, no? Aquí Rubinstein va moure cavall F5 atacant la reina. Alexander Alekhine va contestar aquest atac amb un doble atac al rei i a la reina fent cavall F2, escac al rei i tisor a la reina. Aquí les blanques estan forçades a cruspir-se aquest cavall. Torre per F2, reina per F2. Les blanques contraataquen amb reina G4 amenaçant un escac i mat a G7, G6 evitant aquest escac i mat, torre F1 atacant a la reina, aquesta torre està defensada per aquest alfil A6, la reina s'aparte a B2, les blanques ara fan cavall H6 escac, rei G7, i aquí tenim una jugada combinativa de les blanques amb cavall per F7. Les blanques estaven convidant a les negres a cruspir-se aquest cavall. Alexander Alekhine, després de rumiar-se-ho molt, va decidir no cruspir-se el cavall i moure reina B3 atacant amb aquest cavall. Què hagués passat si les negres haguessin cruspit aquest cavall? Anem-ho a veure. Torre per F7, ara vindria torre per F7 escac, rei per F7, reina per D7 escac, i ara aquí el rei negre està en una situació molt vulnerable. La reina aquí és molt a prop del rei i aquesta torre està sense defensa, per tant hi ha perill, hi ha molt perill. Ara imagina que el rei se'n va, per exemple, a rei F8, reina D6 escac, els escacs serien infinits, no? I aquí el rei és molt important que no se'n vagi a les caselles blanques. Per què? Doncs ara imagina que se'n va una casella blanca. Rei E8. Doncs per això, per aquesta tisora, escac i torre, i la torre cau, no? És una situació molt perillosa que Alexander Alekhine va voler evitar i no es va cruspir el cavall, sinó que va moure reina B3 atacant el cavall. Aquí Rubinstein va continuar avançant el peó a D5, tallant la connexió entre la reina i el cavall, i Alexander Alekhine li va contestar amb un moviment brillant, que és... Podeu parar el vídeo si voleu, quin és el millor moviment de les negres en aquesta posició. El moviment va ser cavall F6. Aquest cavall no només està atacant a la reina, sinó que a més està tallant la connexió entre la torre i el cavall. Jugada brillant. Les blanques van apartar la reina a D4, clavant el cavall, i aquí les negres van cruspir el cavall, torre per F7, alfil C4, atacant a la reina, reina A4. Fixa't com ara aquest cavall d'F6 està atacat per la reina, per la torre, i està defensat per la torre i pel rei. Per tant, és un cavall bastant vulnerable, a més que aquest cavall està clavat perquè el rei és al darrere d'aquesta diagonal. Per tant, aquí les blanques van optar per avançar el peó a G4 i a la propera avançar-lo a G5 i així guanyar material, no? Doncs pots parar el vídeo perquè ara les negres tenen una resposta que va fer plegar les blanques. Les negres van moure torre C8 atacant a l'alfil de C4. Les blanques van plegar en vista a aquesta continuació. Si mouen G5, ve reina per C4, i si ara volen matar el cavall, per exemple, G per F6 escac, rei G8, i fixa't que les negres tenen una torre de més. Doncs bé, fins aquí aquest vídeo d'escacs en català. Espero que us hagi agradat tant com a mi. Ens veiem en una propera ocasió. Gràcies. Adeu. Camins que ara s'esvaeixen, camins que hem de fer sols, camins vora les estrelles, camins ara no hi són, van deixar-ho tot
Mai no és massa tard per tornar a començar.